Contes clàssics. Els músics de Bremen. Hi havia una vegada un ase que havia servit fidelment al seu amo durant anys i panys, però ja era molt gran i estava massa cansat per treballar. Ja no em fas gaire servei, ets massa vell. M'hauré de desempallegar de tu. A l'ase no li va agradar gens aquella frase. Per això un dia que el pagès es va deixar la reixa oberta, va sortir al trot i no va tornar enrere. Va fer un bram per celebrar la seva llibertat. Ja sé què faré. Aniré a la ciutat de Bremen i treballaré de músic. Sempre he tingut molt bona veu, jo. L'ase no havia avançat gaire que es va trobar un gos que udolava ajagut al camí. L'amo m'ha dit que sóc massa vell per anar a caçar. I ara què faré, pobre de mi? L'ase sabia prou bé com se sentia el gos i el va convidar a acompanyar-lo. Amb aquesta veu tan bonica, tots dos farem carrera de músics. El gos s'hi va venir molt content i van marxar cap a Bremen. Una mica més endavant es van trobar amb un gat amb una cara més trista que un cistell de pomes agres. La mestressa m'ha fet fora perquè sóc massa vell per caçar ratolins. I ara què faré? L'ase va dir al gat que s'unís a la colla. Amb la teva veu tan dolça ens farem molt famosos. I tots tres van fer camí cap a Bremen. Una mica més enllà es van trobar amb un gall que cantava tristament. Com que ja sóc vell, l'amo em vol ficar a la cassola. I ara què faré? L'ase també li va dir que s'unís a la colla. Tu tens la veu més potent de tots quatre. I es van dirigir cap a Bremen. Havien caminat tot el dia. Es començava a fer fosc i encara eren molt lluny de la ciutat. El gall va volar fins a una branca i va descobrir una caseta amagada enmig del bosc. Tots quatre hi van fer cap. Quan van arribar a la casa, l'ase va mirar per la finestra. A dins, 3 figures sinistres sopaven a la llum d'una llanterna. L'ase no ho sabia, però eren lladres, i la casa era el seu amagatall secret. En olorar la teca, els 4 animals famolencs van decidir fer el primer concert. Quan sentin les nostres cançons, segur que ens convidaran a sopar. L'ase va posar les potes del davant a l'ampit de la finestra. El gos es va enfilar al llom de l'ase, el gat es va enfilar al llom del gos i el gall es va enfilar al cap del gat. I tot fent equilibri, van començar l'actuació. En sentir aquell guirigall, els lladres es van pensar que fora hi havia un monstre terrorífic. Llavors els animals van caure i van entrar per la finestra fent una trencadissa. Els lladres no es van esperar a veure qui o què els atacava i van fugir cames ajudeu-me. No era ben bé la reacció que esperaven els músics, però els lladres havien deixat el menjar a taula. Ui, els deu haver agradat molt. Ens han deixat tot el menjar. I van menjar fins a atipar-se. Contents i satisfets, es van posar a dormir com uns angelets. Mentrestant, enmig de la fredor del bosc, els lladres ja s'havien penedit d'haver abandonat el seu confortable amagatall i van decidir enviar-hi un explorador perquè esbrinés què passava. Jo? Per què jo? Sí. Molt nerviós, el lladregot es va esbunyir dins la casa a les fosques i en veure els ulls brillants del gat al costat de la llar es va pensar que eren brases i va voler encendre-hi un llumí. Però al gat no li va agradar que li forguessin els ulls i el va esgarrapar. El lladre va fer un bot enrere i va trepitjar la cua del gos que el va mossegar. Com que anava de corcoll, es va agafar una cosa per no caure i va estirar la cua de l'ase. Pam! L'ase li va clavar una guitza que el va enviar a l'altra banda on el gall li va xisclar a l'orella. Mort de por, el pobre lladre va fugir esperitat. Quan va trobar els altres, els va dir que s'havia salvat pels pèls. Primer una bruixa m'ha esgarrapat, després m'ha mossegat un lleó i un ogre m'ha pegat amb un pal. Els altres lladres estaven ben esgarrifats. I el pitjor de tot, ha estat un dimoni d'ulls vermells que ha fet el xiscle més horrorós que he sentit mai. En sentir-ho, els lladres van fugir i no van tornar mai més a la casa del bosc. Els 4 animals s'hi van instal·lar còmodament i encara hi viuen, i continuen assajant els seus cants. Encara creuen que aniran a Bremen. Potser algun dia hi aniran i tot.